Bon dia i gràcies per la vostra assistència a la presentació d'una part de la candidatura. De fet, avui al vespre tenim una assemblea perquè sigui ratificada aquesta llista i bé, us volíem explicar una mica de quina manera s'ha muntat la candidatura d'Esquerra Republicana pel 22 de maig. En primer lloc vull agrair a totes les persones que en formen part. Aquí hi ha una mostra però fins al 31. I com a responsable d'encapçalar aquesta candidatura i formar aquesta llista, us voldria explicar els tres grans objectius que han marcat formar la composició d'aquesta llista. Com ja hem presentat, el nostre eslògan de campanya és reobrir la paeria, i que és el torn de tothom, i en aquest aspecte ha sigut també on a l'hora de fer la llista hem volgut obrir-nos a la ciutat. Si volem reobrir la paeria hem de començar obrint la nostra pròpia llista, amb persones que alguns són independents i altres són militants de fa molts anys, de menys anys, però en definitiva sí que ha sigut amb l'objectiu de fer una renovació de la llista respecte a l'anterior, amb un equilibri entre persones amb més experiència en el món municipal, com el company Francesc Mitjans, i amb persones que, tot i que no tinguin experiència en el món municipal, sí que tenen experiència en el món civil, en el món empresarial, en el món educatiu i en tots els àmbits que, en definitiva, conformen el model de ciutat. I el tercer objectiu és el d'intentar, amb aquesta llista, provocar canvis en la manera de fer política. Nosaltres, com a partit, creiem que podem impulsar transformacions importants, no només a nivell urbanístic, sinó transformacions en la manera de gestionar la ciutat i de poder tirar endavant projectes. Aquests tres objectius, l'obrir-nos a la ciutat, la renovació i també la capacitat de transformació, jo crec que queda perfectament exemplificat amb les 6 persones que m'acompanyen. El número 2 és el senyor Jordi Cortada, persona coneguda a la ciutat per diferents aspectes. Una és la seva gran vessant professional com a metge uròleg i tirant al capdavant projectes molt importants, no només a nivell de Lleida, sinó a nivell nacional, estatal i internacional amb el món de l'urologia, i també amb un reconegut prestigi en el món civil, participant d'una manera molt activa en tot el que va ser la plataforma de Lleida Decideix. El número 3 és el Josep Maria Muñoz, independent. Josep Maria pot aportar a la llista això que diem, aquesta capacitat de transformació, aquesta capacitat de tocar aquesta proximitat que tots els polítics diem que hem de tenir amb la ciutadania, és una mostra d'això. Ell es dedica a l'hostaleria, té un negoci al centre històric, a part ha estat impulsant moviments com la plataforma del dipòsit de l'aigua i altres, i promotor musical, per tant té un coneixement molt directe i molt proper amb les problemàtiques i la realitat de la nostra ciutat, no només del centre històric, sinó en general de tota la ciutat. El número 4, el company Mitjans, evidentment té una experiència no només com a regidor, sinó com a militant, que a vegades la paraula militància l'oblidem una mica, i ser militant històric d'un partit que ha passat moltes coses en la seva història, doncs també demostra la fermesa a l'hora de defensar els nostres ideals. L'Anna Rafael, la número 5, ella també té una gran experiència a part de ser militant, però com dic, no és només o ets militant o ets una altra cosa a la vida, sinó que dins de la seva tasca professional es dedica al tercer sector, treballa per a ONGs internacionals i també pot aportar una experiència, sobretot en moments de crisi, que moltes vegades només pensem en una part de la societat i en aquesta altra part pot compensar també la seva aportació. El número 6 és un representant de l'EJARC. Sabeu que a Esquerra sempre apostem per la joventut, per incorporar-la en els equips de manera decidida i que puguin també fer aportacions. El Gabriel està estudiant, és membre de les GER des de fa anys, com gairebé tots els que estem aquí, que d'una manera o d'una altra ens dediquem a tirar endavant projectes, i a part de la política també ha sigut soci fundador de l'Associació La Marraca de la Unió Esportiva Lleida, també ha tingut càrrecs com a portaveu de GERC, a la universitat també està al Consell d'Estudiantat. I la número 7 és la Marta Melgosa, llicenciada en Psicologia, també amb una activitat professional molt vinculada al tercer sector, i que, com dic, en aquest moment, a part de tenim empresaris, tenim joves, però també tenim persones que viuen d'una manera molt directa la realitat, les necessitats de la nostra ciutat.
Bé, jo ara ja molt breument crec que fer política no és potser ja un model que estem acostumats o que s'ha venut una manera de fer política. Nosaltres creiem que es pot fer de moltes altres maneres, des dels àmbits civils i ara també evidentment participant i apostant per una llista per intentar ser escollits com a representants del nostre Ajuntament. He destacat aquestes 7 persones, però la llista està formada per 31 persones i en aquest àmbit també dir que la diversitat i la heterogeneïtat de la llista fa que hi hagi persones actives, com dic, en diferents àmbits de la societat, com poden ser culturals, des de castellers, associacions de veïns, el món sindical, el món de la universitat, el món de l'ensenyament, el món de l'empresa, tenim autònoms, tenim comerciants i, com dic, també d'altres àmbits i entitats com poden ser aquestes més socials. Com a conclusió, jo crec que l'important d'aquesta candidatura és que volem reobrir la paeria amb un equip que es caracteritza per sortir al camp a treballar als carrers, amb ganes de facilitar aquest torn de les persones, amb ganes de facilitar aquesta entrada de les persones en les decisions polítiques, des de com volem que sigui l'espai públic, a com volem gestionar els recursos econòmics, etc. I fent un símil amb la biologia, que és la meva formació, jo crec que el que hem fet és un equip de catalitzadors, que en definitiva el que passa en una reacció química o en un ecosistema, quan col·loques determinats elements, el que fas és provocar canvis, provocar modificacions i fer una mica de revulsiu que crec que la ciutat en necessita.